Bé, molt bon dia a tothom. Primer, donar les gràcies també a l'organització per convidar-nos i donar-nos l'oportunitat de poder exposar el nostre cas. Jo diria més que cas, és una experiència d'intent d'anar cap a una política de continguts oberts. I dic intent una mica perquè ara veureu que és un intent no exempt de dificultats. Primer, m'agradaria situar-vos una miqueta què fem des de Barcelona Activa i després us explicaré una miqueta aquest intent d'obrir continguts. Bàsicament, en aquests moments, Barcelona Activa és l'agència de desenvolupament local de l'Ajuntament de Barcelona i des d'allà es fan polítiques enfocades a l'empresa, a l'emprenedoria i per l'ocupació. Des de fa molt poc hi ha un departament, que és el Departament Operatiu o la Direcció Operativa de Formació, que aglutina tota l'activitat formativa de la casa i que presta servei a aquestes tres grans línies d'activitat. Amb la idea d'unificar els criteris formatius respon a aquest intent de fer aquests continguts més oberts i d'uniformitzar tota una sèrie de polítiques que en aquests moments cada departament feia pel seu compte. Nosaltres som una administració pública, tenim un servei públic gratuït basat bàsicament en càpsules formatives. En la majoria de la nostra programació d'activitats es basa en càpsules formatives de curta durada. També tenim cursos de llarga durada, també ens atenem a quan el SOC publica les seves propostes, nosaltres ens atenem a aquest tipus de formació també, fem formació d'oferta, fem formació per aturats, etcètera, etcètera. En algunes de les nostres webs, no en totes, en alguns dels nostres continguts, tenim això. És a dir, tenim que hem aconseguit posar llicència Creative Commons en algun dels continguts. Però Barcelona Activa com a tal no té una política definida en aquest sentit. I us explico el per què. Perquè d'una vegada, primer ens atenem a finançament extern i a vegades aquest finançament extern ens limita des d'un punt de vista jurídic la possibilitat de posar aquests continguts en obert. Per exemple, fons FEDER. No sé si algú de vosaltres coneix els fons FEDER, però en alguns casos, des de fa anys, alguns d'aquests fons FEDER ens impossibiliten que aquests continguts que es creen a través de fons FEDER puguin ser llicenciats amb Creative Commons o algun tipus de llicència similar. Val? Per tant, no tenim una política clara i la veritat és que anem trampejant com podem. D'acord? A més, hi ha un debat intern que voldria fer palès i que crec que és significatiu perquè segurament és el debat que passa en molts altres llocs. Per exemple, és a dir, si obrim els continguts, com controlem els usuaris que fan ús d'aquests continguts? Com sabem si aquests continguts han estat amortitzats o no? Hi ha un altre debat intern, per exemple, i és que quan creem continguts, aquests continguts han estat creats amb els impostos dels ciutadans de Barcelona. Aquests continguts després els pot utilitzar una persona de l'altra punta del món? Doncs tot aquest debat que des d'un punt de vista, diguem, de la taula en què estem aquí no té cap mena de sentit, és un debat vigent a casa nostra. I crec que no és només de casa nostra, sinó que passa en moltes organitzacions. Es tracta d'anar vencent barreres, però aquestes barreres encara hi són. D'alguna manera el que pretenem és intentar trencar aquest debat. Actualment nosaltres l'activitat formativa sempre o normalment en la majoria dels casos va lligada a una sèrie de continguts, que és el propi dossier de l'activitat, un PowerPoint de suport de l'activitat, una guia de recursos i en alguns casos alguna plataforma online que pot complementar l'activitat formativa. Nosaltres amb les plataformes online de formació no hi creiem excessivament. Hem tingut algunes experiències i no han estat massa positives. Llavors, apostem bastant encara per la formació presencial com un element clau en el procés formatiu. És un model d'èxit el que tenim ara? Sí. Barcelona Activa omple totes les seves activitats. Hi ha molta demanda, és a dir, hi ha molta més demanda que oferta. Per tant, home, doncs sí, les coses, si fóssim una empresa privada, diria, doncs no ens van malament. Però aquest model és sostenible? Doncs no. No podem seguir impartint la quantitat de cursos que fem intentant gestionar un dossier d'activitat, un PowerPoint, un no sé què, no sé quantos, que se'ns queden obsolets al cap de 4 dies, amb unes guies de recursos que els enllaços es perden al cap de 4 dies, i això és insostenible. Estem gestionant més de 800 cursos diferents. No té cap mena de sentit. Per tant, d'alguna manera, això no ho podem seguir fent. Però si no disposem de tots aquests elements, com formem?
I aquí una mica el debat que entrem, bueno, escolta, és que si no tenim aquests recursos habituals, com fem aquest pas cap a una formació molt més oberta? Per tant, el debat nostre no és tant si els continguts han de ser oberts o no, és quin és el model de formació cap al qual hem de tendir. Val? Llavors, la nostra idea d'alguna manera és que hem d'avançar cap a un model tipus MOOC, que és el que ha citat abans la Núria Vives, perquè amb el concepte aquest de que la informació no és el poder, sinó que el poder el té qui la transmet. I per tant, d'alguna manera, nosaltres hem de tendir a obrir tots aquests continguts, no? Que tenim en aquests moments fets. Per tant, intentem caminar cap a posar els continguts en obert, que les activitats formatives siguin participatives i distribuïdes. Què vol dir això? Vol dir, obert vol dir que no posem traves a l'accés. És a dir, qualsevol persona, sigui ciutadà de Barcelona o sigui ciutadà de Barcelona, sigui població activa, sigui no sigui població activa, qualsevol persona pot tenir accés a aquests continguts. Participatiu, el contingut es fa amb la participació de tots els que estan en aquell moment, valgui la redundància, participant del procés formatiu. I distribuït, disposar d'un repositori de contingut no sempre és la solució. Si tenim quantitat d'eines en el mercat en aquests moments en el qual el contingut pot estar distribuït, per què tenir un únic repositori? Què ens va passar fa un parell d'anys? Vam fer una web molt xula amb un repositori la mar de ben fet. Bueno, ara tenim formats que aquest repositori ja no els podem posar. Llavors, bueno, per què crear el repositori si ja hi és en el mercat? Ja tenim el Twitter mateix pot ser un repositori per algun determinat tipus de contingut. El Facebook per un altre determinat tipus de contingut, etc, etc. Per tant, la idea és anar una miqueta cap a aquest sentit. Però tot això ens fa que... Què vol dir tot això? Vol dir que hem de prescindir de les aules? No, les aules poden ser un element central en aquest procés de formació obert. Pot ser on es succeeixi l'avent del que és pròpiament la formació. Ara, els formadors que tinguem a l'aula han de ser excel·lents, de canviar el paradigma, perquè si no els alumnes no ens hi aniran. I si volem que vinguin aquell lloc, perquè el que els ofereix en aquella aula ha de ser molt bo. Vol dir que hem de crear una altra plataforma online? No, és el que us deia. Ja tenim plataformes al mercat, ja tenim quantitat d'eines. Per què crear-ne una de nova? Que és costosa de mantenir, els continguts són carregosos de mantenir, etc. Pot implicar que perdem el control del procés formatiu? Sí, però i què? És a dir, quan algú entra en aquest procés formatiu, la gent va fent el seu procés, cadascú el fa de la manera més adequada que consideri que l'ha de fer, i al final tindrem una persona que haurà adquirit uns coneixements. El que hem de fer és potser certificar-lo, és a dir, si el que volem és controlar la gestió de la formació, hi ha un procés final que és la certificació de la formació. I això és el que fa l'element diferencial. És en el qual nosaltres aquí podem gestionar usuaris, podem determinar quantes persones han passat per aquella formació, si s'han aconseguit els objectius formatius o no, i això ens ho dona la certificació, però no ens ho dona el propi procés formatiu. Això és aplicable a qualsevol tipus de formació? Jo crec que no. Jo crec que no. És molt més aplicable a la formació contínua, ho veig més complicat en la formació reglada, nosaltres no estem en el marc de la formació reglada i per tant ens dona la sensació que aquest tipus de model ens és més fàcil. I el formador què fa? A banda de ser una persona, si tenim una, diguem, una aula on fa una classe entre cometes magistral, no voldria barrejar conceptes, però d'alguna manera és el director de l'orquestra. Nosaltres, per exemple, últimament busquem formadors que siguin persones actives a les xarxes, que generin contingut. O sigui, no ens interessa tant que siguin excel·lents oradors, sinó que siguin persones que tinguin, diguem, un ampli ventall de coneixement abocat a la xarxa. I com engeguem un sistema d'aquest tipus? Perquè la sensació també que dones és dir, ostres, bueno, això és com molt complicat i ens pot generar... Bueno, nosaltres ens genera angoixa, una mica com deia el Carles Capdevila, no? Ens genera angoixa. Doncs no, jo crec que no ens hem d'angoixar, és a dir, tenim una aula, tenim uns formadors, tenim uns Twitters, tenim uns Facebooks, comencem a fer que aquests continguts es vagin abocant en aquests entorns, convidem a les persones que estan a l'aula a participar més activament, tinguem algun espai on aquests formadors i on aquests participants puguin penjar enllaços, puguin aportar informació, facilitem que opinin sobre l'activitat, que la valorin, que la puntuïn, aquest tipus de coses.
És un sistema volàtil, és a dir, un cop acaba la formació, clar, tot això no ho podem empaquetar. Nosaltres, com a Barcelona Activa, tradicionalment hem tingut un model de transferència de continguts, és a dir, bueno, a vegades doncs, algun país ens ve i ens diu, escolta, el model Barcelona Activa m'agradaria replicar-lo a la ciutat de no sé on perquè així fomentem l'emprenedoria i no sé quantos. Clar, amb aquest model això és molt més difícil d'encapsular, perquè no tenim un contingut en el qual jo te puc entregar a canvi d'alguna altra cosa. No? Llavors, bueno, això ho hem de pensar bé. Aquí no, jo no tinc la solució per això. Però no és tant el contingut, sinó com modulem aquest contingut, com l'orquestrem, com el dirigim. I, bueno, una mica el que us deia, no? Si jo em guanyo la vida venent continguts, a partir d'ara què faré? No? Doncs bueno, el que farem és això, és ser un director d'orquestra que sàpigues on està tot aquell contingut, que el teu alumne segurament ja hi ha arribat per altres bandes, però que tu el que li fas és donar-li una mica més mastegat del que potser ell el pot trobar. Per tant, d'alguna manera la conclusió és que un sistema obert no és una solució a res, però és una manera més actualitzada de transmetre coneixement. Què estem fent en aquests moments a Barcelona Activa? Barcelona Activa, ja us he dit que hi ha aquestes línies d'activitat, hi ha una que és la capacitació tecnològica, que és la qual diguem, anem una miqueta més avançats que en la resta, perquè la formació tecnològica és la que potser ens és més fàcil d'incorporar-la en tot aquest procés. Hem començat un procés de gravació de les sessions formatives, gravació i penjar-la. Això que és una cosa que, bueno, que ja està, moltes universitats ho estan fent, que hi ha molta gent que ho estava fent, etc, etc. És substitutiu de la formació presencial? No, és un complement. És una altra manera d'assistir a una formació. Consell, jo no ho penjaré a YouTube. Jo, si volem ordenar i categoritzar el contingut, doncs, si tenim un repositori de vídeo específic per això, el podem fer servir. I tenim, a més, les persones ens aniran a la nostra web i potser consumiran des d'allà altres recursos o continguts que nosaltres tinguem. Canals 2.0 de comunicació, fomentar que allà hi hagi no només participació d'això m'ha agradat, no m'ha agradat, sinó participació de contingut. Aporteu allò que realment, poseu-nos enllaços, digueu-nos coses. Estem eliminant les presentacions en PowerPoint, les guies de recursos, res. És a dir, al formador ja no li estem demanant que ens faci tot això. Li estem demanant que sigui actiu a les xarxes i que sigui una persona que tingui coneixement distribuït. Per tant, estem donant més protagonisme al formador d'alguna manera. Què volem fer en breu? Doncs, bueno, el tema aquest que us comentava, no? Permetre la crítica a les activitats, que en aquests moments no podem fer amb els portals que tenim, que els usuaris siguin molt més proactius i convertir el centre de recursos que tenim en aquests moments en un espai amb molts més recursos externs i no només propis. I després, bueno, innovant també una mica amb el format propi de l'aula, fent un masterclass, etcètera, etcètera, que d'alguna manera també ajuden i contribueixen a que el tipus de formació sigui una miqueta més obert. I això és tot. Moltes gràcies.